amb nosaltres l'Arnau Nonell, que és membre del Simber. Hola, Arnau. Hola, bones. Moltes gràcies per convidar-nos. Encantat d'estar aquí i parlar d'aquest tema 2 dies abans del 17 de maig, que és un dia important per nosaltres. I tant. Bé, doncs nosaltres també encantades de que estigueu aquí i ens pugueu anar explicant una miqueta les problemàtiques en les que ens podem trobar encara avui dia les persones LGTBI i les joves LGTBI en especial, no? I vosaltres, com que tracteu l'àmbit universitari, segur que ens podeu ajudar a fer una mica aquesta anàlisi. Bé, doncs Simber és una entitat universitària, però realment vull aclarir que no necessàriament les persones que venen a Simber han de ser universitàries, no cal que estiguin estudiant a la universitat, ni tampoc per assumir càrrecs a junta o ser membres. Llavors, però tot i així, el nostre naixement ve de les universitats i és on normalment ens desenvolupem, fem les nostres activitats i és on tenim més incidència. Llavors, el que fem, les nostres línies de treball són 3, que les definim com a pedagogia, activisme i espai social. Amb la qual cosa, fem pedagogia, expliquem la nostra realitat, fem les nostres diferents realitats, perquè al final el col·lectiu LGTBI és heterogeni. Després, amb l'activisme, les reivindiquem, ens visibilitzem, ocupem l'espai públic, ens manifestem, etc. I amb l'espai social, pretenem que les persones LGTBI joves tinguin un espai on trobar persones afins, que també formin part del col·lectiu i crear xarxes o tenir un espai segur, en definitiva, per a totes nosaltres. Llavors, a part d'això, bé, nosaltres duem a terme, per assolir aquests objectius, duem a terme una sèrie d'activitats. Normalment són els divendres a la tarda, ara pel confinament, no estem seguint aquest horari perquè nosaltres som una entitat que molt de presencial, no? Que fem activitat presencial, ens movem presencialment, no som tant de xarxes, que potser és una cosa que hauríem de millorar en aquest sentit, però vull dir, a nivell presencial pràcticament cada divendres no fallàvem i fèiem algun tipus d'activitat, ja sigui una xerrada, un cinefòrum, un debat, qualsevol cosa, una formació que era oberta al públic, per tothom, i després d'això, aquí és on una mica faríem la pedagogia, no? I per l'activisme sí que convoquem a manis, convoquem a manis, anem a diferents actes on expliquem una mica el que fem, les nostres realitats, etc. I també tenim activitats pròpiament socials, que serien, a part d'aquests sopars que he dit, que són pràcticament setmanals, la nostra activitat més emblemàtica, que és la Simber Trobada, que són unes colònies per a joves LGTBI i passem tot un cap de setmana juntes, convivim i bé, és molt guai. O sigui, si algú que està escoltant està interessada en això, doncs ho recomano molt. A veure, nosaltres, a nivell d'entitat, fent la tasca que fem d'encartellar, de donar-nos a conèixer, visibilitzar-nos, tot i que no sigui una acció directa per erradicar l'LGTBI-fòbia o hi ha un acte de l'LGTBI-fòbia flagrant que estigui passant i nosaltres anem a fer res, crec que, de certa manera, ens estem empoderant a la gent jove, als estudiants, a que siguin com ells són i que es mostrin tal com són. I això, de certa manera, a l'empoderar-nos entre nosaltres, crec que és una manera d'erradicar la LGTBI-fòbia. També ja entrant més a nivell més d'àmbit legal o així, sí que és cert que a les universitats creiem a nivell d'entitat que els hi manquen protocols contra la LGTBI-fòbia. Sí que és cert que la Universitat Autònoma sí que en té, diria que des del 2016, però clar, això no és quelcom comú a totes les universitats. Llavors jo crec que no està bé que depèn de quin centre estiguis, la situació estigui millor o estigui pitjor. La realitat és que a Catalunya ja gaudim d'una llei contra la LGTBI-fòbia, la llei 11/2014, i estaria bé que tots els centres educatius prenguessin unes mesures iguals perquè
totes les persones LGTBI estiguin igual d'emparades, no depenent de quina universitat estudien o en quin centre estan estudiant. Llavors sí que des de Cimber tenim dins del nostre pla de treball o tenim pendent doncs, promoure això, no? que totes les universitats tinguin aquest tipus de protocol i d'alguna manera doncs, que tant estudiants com docents sàpiguen exactament quin és el camí a seguir en cas de que en una universitat, en un centre com una universitat, passin aquestes coses i es pugui actuar. Però mentrestant, per sort, també existeixen d'altres entitats com l'Observatori contra l'Homofòbia, que tot i que una persona sigui universitària, si està patint LGTBI-fòbia dins del centre, doncs pot adreçar-s'hi, té aquesta eina per tal de que se l'assessori ja a un nivell més jurídic, legal. Nosaltres al final som estudiants i el que sí que podem fer és donar un suport a les persones que pateixen LGTBI-fòbia, ja sigui a la uni, a casa, on sigui. Perquè, per tant, entenc que, no, pel que dius, expliques que algunes universitats sí que tenen protocols, altres no, però queda clar, no, que a les universitats es segueix patint LGTBI-fòbia. En quines situacions us podeu trobar o quines són les situacions típiques de discriminació doncs, en aquests centres educatius en general i a les universitats també? Doncs, a veure, jo haig de reconèixer que en el temps que he estat a l'entitat, afortunadament no ens ha arribat un cas greu de LGTBI-fòbia a les aules. O sigui, per fortuna, no? I ho celebrem. Però sí que és cert que es nota, és això, no és una LGTBI-fòbia flagrant, que el que sempre ve al cap és, jo què sé, un insult, una agressió, però sí que és cert que no es tracta la realitat LGTBI amb tanta normalitat com la heterosexual. Per exemple, hi ha bastantes persones que hem estudiat o estudiem dret, que formem part de Cimber, i sí que ens hem trobat, jo què sé, que no se'ns utilitza com a exemple en casos, no? Jo què sé, un cas de família, totes les famílies són heterosexuals, per posar-te un exemple. Jo literalment vaig fer tot un curs de família i successions en el qual totes les parelles que hi havia eren heterosexuals. Llavors, això sí que a nivell nostre, com a entitat, el que sí que vam fer doncs, és dir, bueno, clar, això era una persona individual, no? En aquest cas jo que ho detecta, però sí que doncs, sol·licites o contactes a la persona que fa la signatura o el coordinador de la signatura i dius, estaria bé que contempléssiu més realitats a l'hora de fer casos perquè formem part del món, podem ser exemplificades tant com les persones normatives, perquè també formem part d'aquest món, llavors. Una mica són aquest tipus d'actituds que són més com una LGTBI-fòbia, que potser no ho fan amb mala intenció, jo ho entenc, però no ens tracten amb normalitat, i això al final també considerem que és discriminar-nos d'alguna manera. I tant, la invisibilització, no, també està considerada una forma de discriminació. Com dèiem, hi ha diferents graus, doncs ens podem trobar això, que les universitats no estiguem representades en cap exemple a nivell de classe, no ens trobem representades també a molts altres espais, i també a l'espai públic, que és un espai doncs, en què les persones LGTBI joves, no, bueno, de qualsevol edat, però les joves també, doncs ens podem sentir discriminades. Les agressions a l'espai públic són una realitat, com tu bé dius, o sigui, i poden afectar qualsevol persona del col·lectiu o de qualsevol col·lectiu oprimit. I nosaltres el que hem fet darrerament a nivell de Cimber, com a doncs una mica per a combatre aquestes incidències que passen, perquè a principis d'any, per exemple, van passar diversos casos a barris, no? I va passar al barri del Clot, a Gràcia, i va haver-hi diverses agressions LGTBI-fòbiques. Llavors, no només nosaltres, sinó que altres entitats LGTBI de Barcelona, el que fèiem era anar al barri en concret on es feia algun tipus de manifestació. O si Cimber en el nostre cas concret, a part d'aquestes manifestacions que altra gent convocava, un dia vam sortir amb les banderes, totes anàvem amb banderes i vam com fer l'espai públic nostre, que sempre ho és, no? Però ens reivindicàvem amb els nostres colors i perquè la gent veiés que som LGTBI, no ens amaguem, no ens avergonyim i condemnem totes aquestes agressions. Llavors jo crec que és una bona manera efectiva, clar, és exposar-te al cap i a la fi, però bueno, som combatives i davant de l'agressió doncs, volem donar sempre una resposta i fem pinya entre nosaltres. Si la societat no ens recolza, que ja com diem ara,
afortunadament hi ha mecanismes i eines que ens recolzen i ens protegeixen, però nosaltres mateixos fem pinya entre nosaltres i ens mostrem fortes davant de la resta. I crec que és una bona iniciativa. Doncs jo crec que les institucions, jo crec que el primer que haurien de fer és tenir voluntat política de combatre-la. Perquè nosaltres considerem que moltes vegades es cau no només amb el col·lectiu LGTBI, sinó amb altres col·lectius vulnerables, en un electoralisme en el qual se'ns inclou en el discurs, però sense una voluntat política de fer efectives aquestes propostes. I, de fet, bé, això ja sí que és una mica a nivell personal, però jo vaig fer el TFG sobre la llei 11/2014, que és la radical LGTBI-fòbia a Catalunya, i vaig veure greus problemes d'executar la llei, és a dir, que aquelles mesures que es preveien s'executessin. I realment hi ha moltes mancances. I això moltes vegades es basa en això, doncs poca voluntat. És a dir, un cop fet el paper creiem que ja s'han solucionat tots els problemes, però no és així. Allò només és l'inici. I si tu tens una llei però tu no l'apliques, allò no té cap mena de sentit. Llavors jo el que demanaria és això, que hi hagi voluntat política i tot està entrelligat, perquè hi hagi voluntat política, cal formació en diversitat afectivo-sexual i de gènere, cosa que hauria d'estar succeint des de l'educació primària, secundària i a les universitats. Llavors, si tot això no segueix perquè les institucions fan aquest electoralisme o tenen aquesta dinàmica d'electoralisme però no tenen voluntat política real, doncs no s'acaba mai de solucionar el problema. Així que esperem que en algun moment es tingui plena consciència. No només que se sàpiga com, és una cosa dolenta, sí, però que sàpiguen què és exactament el que està bé i el que està malament i un cop ho sàpiguen, certament ho apliquin políticament parlant. Es tracta de que les coses no quedin només sobre paper, no? Sinó que realment es prenguin mesures. Això sempre amb tot és el que més costa i per això les entitats estem al peu del canó lluitant. Començo a veure alguns primers comentaris. El Bernat diu, de fet, encara no està aprovat el desplegament de la llei, no? O sigui, aquesta llei es va aprovar com a llei, però el desplegament encara no s'ha dut a terme, que és el que dotaria de pressupost, etc. Jo també recordo el moment d'aquesta llei, que és el 2014, que moltes entitats ens vam diguéssim, mirar aquesta llei i revisar que tot estigués bé. Aprofito, ja que dius que l'has treballat una miqueta, i per preguntar-te una mica sobre aquesta llei. No sé què ens podries explicar. Jo el que recordo és que era incloïa diferents formes de discriminació, explicava molt bé els diferents tipus de discriminació que es pot patir i també les mesures a seguir també estaven força bé. No sé si ens pots explicar una miqueta aquesta llei, que a veure si s'acaba desplegant realment. Sí, doncs mira, jo concordo amb el que tu recordes, realment és així, o sigui, sí que té coses molt positives, realment, i hem de recordar que, bé, des de l'any que es va aprovar aquesta llei, doncs a altres comunitats autònomes n'han anat aprovant altres i han anat aprenent una mica dels errors, potser, de la que ha tingut a Catalunya, o d'altres comunitats autònomes anteriors que també van legislar sobre això. Jo el que diria com a positiu de la llei és el que tu deies, que primer explica els diferents tipus de discriminacions, és a dir, les classifica i les explica. Jo crec que això està molt bé, com per exemple la discriminació per error, que jo fins que no vaig llegir aquesta llei no havia mai vist aquest concepte explicat i em va semblar molt oportú, que són persones no LGTBI que es veuen afectades per una agressió LGTBI-fòbica. I crec que en aquest sentit està molt bé. També les propostes que fan a nivell de polítiques públiques les trobo bé, però el problema és el que deia una mica en Bernat, que es nota que es requereix d'un reglament, perquè són coses absolutament abstractes. Ara no puc recordar exactament, però jo crec que en tema d'educació es garantirà que en els centres les persones LGTBI se sentiran segures, protegides. Sí, però no estàs... Pots dir això, però dins d'aquesta política pública hi entra tot i no hi entra res. És el problema, perquè, clar, puc estar fent
no sé, qualsevol cosa i dir és que ja estic duent a terme accions per garantir la protecció de les persones LGTBI. Per tant, jo crec que realment es necessita marcar molt més el camí i deixar... Està molt bé aquesta voluntat que denota la llei en certs aspectes de polítiques públiques, però això s'ha de delimitar o d'altra manera és molt fàcil que no es faci res al respecte. És el que jo criticaria. I també a nivell més crític és que té el seu règim sancionador que preveu pràcticament no s'ha aplicat mai. Ara, quants anys farà? Farà 6 anys, ara, a finals d'aquest any, que s'ha aprovat aquesta llei. Aquell règim sancionador està molt en desús. Per tant, jo crec, o bé el que plantejava en el meu treball, que si algú després ens vol contactar, li puc enviar, el que jo deia és o bé deixem el règim administratiu sancionador a banda, és a dir, ja ni el contemples i deixes que el dret penal s'encarregui d'això, perquè al final sí que ho podries tirar per dret penal moltes d'aquestes conductes, perquè se sobreposen inclús. Per tant, jo crec que en aquest sentit no està molt ben plantejada. I en canvi, enfocar-ho molt més a polítiques públiques, a la real prevenció. En comptes d'entrar tant en punitivisme, anem a fer coses realment per prevenir, per erradicar, no només per castigar. Per castigar ja tenim el dret penal que s'encarrega d'això. Una mica era la meva crítica en aquest aspecte, ja que veig que el règim sancionador d'aquesta llei no funciona. Sí, diu el Bernat també que s'acaben arxivant pràcticament totes les denúncies que es presenten, entenc perquè, clar, si no està desplegada o si no hi ha prou recursos en aquesta llei posats, està clar que les denúncies no arribaran molt lluny. També això que comentaves, de que és important concretar en les mesures i que això en moltes lleis veiem que hi ha aquesta mancança de poder concretar una miqueta més, perquè si no deixa molt marge a que cada institució, cada espai ho interpreti com els hi vagi millor interpretar-ho. Doncs mira, sí que s'ha parlat del tema i bé, primer diré el que normalment es diu, no? En l'educació, o sigui, necessitaríem que des de primària durant tota l'educació obligatòria s'expliqués la diversitat afectivo-sexual i de gènere, les orientacions sexuals, perquè jo crec que el desconeixement és el que moltes vegades causa aquesta reticència. A més de que històricament ja són identitats que han estat oprimides, rebutjades i, a més, si ara, a dia d'avui, tu les atorgues uns drets però a la població no la formes sobre el tema, és molt fàcil que tornin a caure en els pensaments d'això. Bé, ho desconec, em sembla estrany o una cosa que en el passat estava rebutjada, com que tinc aquesta ignorància sobre el tema, doncs ho rebutjo o no m'interessa o ho insulto o li pego en el pitjor dels casos. Llavors jo crec que això és l'essencial per prevenir. Mentre això passi, sí que trobo que seria, sobretot en quant a les persones trans, que jo les veig les persones més afectades o més vulnerables, malauradament, dins del nostre col·lectiu i les menys recolzades, inclús visibles, podria dir, per la resta de la societat. I crec que es podrien dur a terme polítiques públiques de prevenció per a elles. Sobretot, jo considero que a nivell de vestuaris i lavabos, que són coses molt debatudes i hi ha molta crítica al respecte, però sí que penso que és molt injust que, per exemple, una persona trans no pugui anar a uns vestuaris públics, anar a un gimnàs i dutxar-se i canviar-se amb la resta de persones perquè la seva genitàlia no s'adequa a la que la resta de persones creu que hauria de tenir. Això no caldria si ja estiguessin prou formades per entendre que la genitalitat no determina el gènere, però això no passa i mentre això no passi jo crec que en aquest tipus de polítiques de prevenció és en el que hauríem d'estar apostant a dia d'avui. Totalment, i per desgràcia, perquè és trist realment veure que persones que han estat oprimides es dediquin a oprimir a altres, i no només a altres, sinó a les pròpies companyes de col·lectiu, que al final ens hem estat acompanyant en aquest camí
se les deslegitima, se les menysprea, se'ls nega la realitat i és una cosa realment preocupant. I això demostra, com tu bé deies, que és important no només l'educació per a aquelles persones no LGTBI, sinó per nosaltres mateixes. Perquè és cert que amb l'educació que rebem, o com a mínim la que vaig rebre jo quan era petit, arribes a l'adolescència i acabes l'adolescència i no saps ben bé qui ets o què ets, perquè no tens el vocabulari per trobar-te i per trobar altres que siguin com tu i que us ajudeu mútuament a entendre millor la vostra realitat, les vostres vivències, què és el que sentiu, què sou, qui sou, per què sou així. Llavors, jo crec que és molt necessari per també erradicar la LGTBI-fòbia entre nosaltres. I al final això ho vull enllaçar una mica en què és molt exemplificador el col·lectiu LGTBI com qualsevol altre col·lectiu oprimit, però perquè es nota molt qui té el privilegi dins del mateix. És a dir, un home blanc de classe mitjana alta, gay, és el que està millor en el nostre col·lectiu i aquesta persona, pel seu privilegi, moltes vegades es dona la llibertat de no conèixer les altres realitats, de negar-les, de no interessar-se'n i que oblida una mica, no? Que forma part d'un col·lectiu que és heterogeni, que recordem que no tots som homes cis gais blancs i que tenim les nostres realitats que poden ser diferents que la seva i moltes vegades pitjor a nivell de socialment parlant. I bé, doncs que la norma dins del col·lectiu segueix vigent i qui és més normatiu és qui està més privilegiat i nega la realitat als altres. I jo crec que això és una tasca important a fer i a repensar-nos i a reavaluar-nos les unes a les altres. I ara que treies una miqueta el tema de la classe, de fet, des de molts col·lectius es fa una mica de crítica de com des de les empreses o des de que aquesta lluita per l'alliberament sexual i de gènere ha sigut apropiat i copsat per interessos econòmics. És el que s'anomena el capitalisme rosa, no? Sí, doncs el tema del capitalisme rosa i el pinkwashing és un tema que hem tractat i la nostra postura com a Cimber és intentar recolzar el mínim possible aquesta mercantilització del col·lectiu, que es veuria sobretot molt exemplificada amb el Pride. O sigui, aquí no vull entrar a ser moralista de si està bé o malament que la gent hi vagi o altres entitats hi vagin, però aquí ja parlo a nivell de Cimber. Nosaltres no recolzem perquè entenem que es mercantilitza el nostre col·lectiu i al final nosaltres apostem molt més per unes polítiques de redistribució que no polítiques de reconeixement dins de termes hegemònics, que al final seria que se'n reconegui però dins del capitalisme. Jo crec que aquesta crítica que tu deies del capitalisme rosa ve molt vinculada a que normalment aquesta política del reconeixement cap a les persones LGTBI ve quan el sistema neoliberal capitalista se n'adona que les persones LGTBI també poden produir i poden ser treballadores i ser econòmicament rentables pel sistema. Llavors, molta d'aquesta cosa surt del DINK, que és el Double Income No Kids, que serien les parelles de 2 homes i 2 dones en el seu dia que no tenien fills i llavors tenien unes rendes majors i llavors aquí és on es crea una mica tot aquest sector de l'oci per homes cis-gay, que és una mica, si vas a qualsevol barri LGTBI, o LGTBI gay-friendly de qualsevol ciutat, et trobes en això, que tots els ambients o la majoria dels ambients estan destinats a l'home cis-gay amb diners. Llavors, jo crec que per això ho hauríem de criticar i per això nosaltres rebutgem aquells esdeveniments que estan tan vinculats al capitalisme rosa, perquè veiem que al cap i a la fi és contraproduent. I com dèiem, si la nostra lluita és interseccional, també és una lluita de classe i també hauríem de lluitar contra el capitalisme mentre lluitem contra la cis-heteronorma, amb la qual cosa veiem incongruent estar recolzant una cosa i alhora recolzant l'altra, que en certa manera ens està perjudicant amb la primera causa. Tot i que he fet aquest discurs tan crític, també volia dir que sí, que el capitalisme rosa està malament, però
però sí que hi ha alguna cosa, perquè sí que és cert que nosaltres hem sortit a locals d'ambient, per exemple, i això seria estar recolzant, en certa manera, el capitalisme rosa, perquè no sembli que estic sent un hipòcrita. Vull reconèixer que dins d'aquesta mercantilització ens dona la porta a tenir espais d'oci que ens poden ser més segurs, més segurs al cap i a la fi, que no qualsevol altre espai d'oci que a sobre estaria enfocat a persones cis hetero directament. Llavors, sí que ho critiquem i intentem ser crítiques amb això, però a la vegada sabem que és una mica impossible escapar-se del capitalisme i al final acabes consumint en alguna cosa i això. Però simplement era per acabar d'aclarir-ho. D'aclarir-nos. Sí, al final, no? Igual que les persones heterosexuals doncs, també consumeixen lliurement discoteques, etc., també, evidentment, les persones LGTBI tenim aquest dret, no? I després, si un cas, el debat aniria amb si oci alternatiu o no, quin tipus d'oci, però seria un altre tipus de debat i, per tant, s'entén perfectament. Sí que ve una primera pregunta. Diu el Bernat, el problema és que ara mateix, i malauradament, els espais del capitalisme rosa són dels pocs que garanteixen un espai segur, no? Aquest és el problema i per això moltes vegades moltes persones LGTBI acabem anant a aquests espais o acabem consumint en aquests espais perquè al final tampoc tenim molts altres llocs on poder anar. Això és totalment cert. I per tant es tracta també segurament des de Simber i des de les entitats anar generant espais segurs i espais on ens sentim segures i que no tenen per què estar lligades a aquesta mercantilització. Volia preguntar-te una miqueta, Arnau, sobre el confinament, no? Estem confinades i està clar que les persones LGTBI moltes vegades a nivell familiar patim bastanta violència o discriminació com a mínim i a més aquest confinament ens pot estar afectant especialment, no? Sobretot si seguim vivint amb les nostres famílies o si vivim en un entorn que no és còmode per nosaltres. Sí, jo crec que tu ho estaves explicant molt bé. Realment, la problemàtica més gran del confinament amb les persones LGTBI joves és que la gran majoria viuen amb la seva família. Llavors, moltes vegades, també, desgraciadament, la família no és un espai segur. Potser sí que han sortit de l'armari amb la família, però potser no, i llavors aquest confinament està resultant un tornar dins l'armari, cosa que em sembla molt dolorosa per la persona, molt incòmoda, perquè potser ja s'havia creat el seu cercle, jo què sé, perquè ha anat a estudiar a fora o el que sigui, o com a mínim dormir a casa però tenia el seu espai segur amb les seves amistats on era de la manera que és. I en canvi a casa no, perquè malauradament sabem que a les cases hi ha famílies que tracten malament els seus fills i etc. No? Llavors, o sigui que el fet de que les persones joves a casa no estiguin recolzades per la seva família, les persones joves LGTBI no estiguin recolzades a casa per la família fa que tornin a l'armari i la seva expressió de gènere, per posar un exemple, potser era dissident amb la norma i fa que les seves pròpies cases hagin d'expressar-se d'una manera amb la que no se senten còmodes, per posar un exemple, no? O inclús amb identitat de gènere, que estiguin acostumades a que els hi parlin amb uns pronoms concrets i se'ls adreci d'una manera i a casa els hi neguen això, els hi parlen amb el dead name, per posar un exemple, amb el nom anterior a la transició, en el cas de les persones trans, i tot això. Jo crec que són una sèrie de circumstàncies que s'afegeixen a com d'estressant, no? I de dolorós o de certa manera psicològicament parlant ja és prou difícil estar confinada, no vull pensar si a més passa això. I volia dir, a banda d'això, perquè sí que hi ha persones joves que viuen amb les famílies, però hi ha gent LGTBI jove que ja està emancipada o que pel motiu que sigui ja no viu amb la família i sí que ens està, perquè jo a més col·laboro a l'Observatori contra l'Homofòbia i ens estan arribant per primera vegada bastants casos de violència intragènere, és a dir, entre persones que estan en relació amb persones del mateix gènere que s'agredeixen físicament entre si i de moment ens han arribat casos d'homes amb homes agredint-se. Per tant, jo crec que
que igual que ho podríem dir, no? Si estiguéssim parlant de feminisme, de que la violència de gènere s'està veient magnificada encara més pel fet d'estar confinades, doncs jo crec que la violència intragènere, que és una realitat bastant invisible, també està succeint, no només amb les persones joves, però les persones joves LGTBI també s'hi poden veure afectades. El Marià comentava, en molts pobles i municipis fora de Barcelona i de l'àrea metropolitana, inclosa l'àrea metropolitana, o fins i tot també en el món rural, moltes joves LGTBI no se senten segures ni lliures d'expressar-se i es veuen obligades a marxar a la ciutat. O sigui que moltes persones LGTBI en el seu poble no se senten còmodes i marxen a la ciutat, però clar, potser en aquests temps de confinament han hagut de retornar al poble i per tant tornen a trobar-se en aquest espai on poden donar-se violències o on elles mateixes per frenar aquestes violències, per seguretat, a vegades fins i tot, han de tornar dins de l'armari, com dèiem. Doncs mira, jo m'he anotat que, com he dit abans, formo part de CIMBER, de la Junta de CIMBER, però a la vegada col·laboro amb l'Observatori contra l'Homofòbia i creia dient en aquesta pregunta donar a conèixer una mica aquesta entitat per qui no la conegui, perquè crec que en casos de LGTBI-fòbia és qui més pot ajudar perquè donen assessorament jurídic gratuït a les persones LGTBI, a persones agredides per LGTBI-fòbia, no cal que siguin LGTBI, i alhora atenció psicosocial, que també crec que és molt important, sobretot en aquests temps. Llavors, volia donar a conèixer aquesta eina per les persones joves que potser no les coneguin o persones que no... Sobretot la coneix gent de Barcelona, però al final aquest directe és per tothom, no? I l'Observatori recull casos de LGTBI-fòbia a tota Catalunya. Per tant, qualsevol persona que estigui patint LGTBI-fòbia que sàpiga que existeix la web d'OCH.cat i allà es pot fer una denúncia, que no és una denúncia formal, però com a mínim per donar a conèixer l'entitat registra i com a mínim, prosperi o no jurídicament parlant això, com a mínim queda registrat i això és molt important a l'hora de fer estadístiques, informes, per veure realment l'estat de la LGTBI-fòbia a Catalunya. Per tant, jo encoratjo a tothom, esperem que no us trobeu en aquestes situacions, però si algú s'hi troba, que no dubti en contactar, perquè us serveix a nivell estadístic i després que això té eines gratuïtes d'assessorament jurídic i d'atenció psicosocial. I per altra banda, volia dir també que CIMBER forma part de la FELGTB, la Federació Estatal de Persones LGTB d'Espanya, i hi ha hem plantejat una acció que es diu la línia arcoiris, que és bàsicament un contacte per a aquelles persones LGTBI que durant el confinament estiguin, o bé perquè estiguin soles i no tinguin amb qui expressar-se, que això és més per gent gran LGTBI, o bé perquè estan vivint les situacions que dèiem abans, d'haver-se de tornar a l'armari, perquè estan en família que no les accepta i així. Llavors, aquesta línia ofereix un número de telèfon, un grup de WhatsApp i un correu electrònic perquè aquestes persones puguin expressar-se i com a mínim, dins de tot aquest caos que està sent el confinament per totes, doncs com a mínim tenir una persona a qui explicar-li i qui pugui atendre-la, no?, degudament, i jo encoratjo totes les persones a que emprin aquestes eines si realment les necessiten perquè són gratuïtes i estan fetes des de l'activisme, des de persones que realment volem vetllar pel benestar de les persones LGTBI.